Déu vos guard, mossèn Ricard Cabré. Mossèn, estem vivint en un món molt complex i una situació estranya que no sabem on ens pot menar. L'economia mana, els polítics decideixen o governen d'acord amb els dictàmens del mercat. El diner es concentra, els pobres s'ho passen cada vegada pitjor. No hi ha feina, no hi ha possibilitat d'obrir-se pas per a molta gent. Fins i tot els universitaris han d'emigrar per trobar una feina que els compensi l'esforç esmerçat en la carrera i les il·lusions que aquesta hagi pogut engendrar d'ells. Només de Catalunya consta que han emigrat en recerca de feina des de l'any 2010 més de 50.000 persones. Davant d'això, quin futur es preveu i per quins camins s'hauria d'avançar? Montse, demanes molt. La consciència és cada vegada més clara que no anem bé, que les finances han imposat la llei i que la llei del mercat és tirànica i absurda. També es va imposant la idea de que un altre món és possible, però aquest món possible no podrà ser igual que el que vam viure als anys 80. Johnson, el president dels Estats Units, va arribar a declarar «Estem a un pas de l'estat de benestar». Al món, afirmen els sociòlegs, hi ha els béns més que suficients perquè tothom pugui viure decentment, però no pas per pensar que tots puguem viure esplèndidament. El benestar d'Occident, tal com s'ha desenvolupat abans de la crisi, no és universalitzable, per diverses raons. Primer, perquè una nova organització de la societat suposa un clima de més austeritat. No es poden lligar els gossos amb llonganisses. El món dona per a tots, però no pas perquè tots puguem nedar en l'abundància. Per tant, a l'hora d'equilibrar, no sols s'ha de fer que els de baix pugin, sinó també que els de dalt baixin, cosa molt més difícil. És qüestió de vasos comunicants. Segon, no podem seguir gastant l'aigua i l'energia que avui necessitem. Ho estem contaminant tot, el sol, el mar, l'aire, i això, a la llarga, té conseqüències desastroses per tota la humanitat. Tercer, la meta no pot estar en tenir, sinó en ser. Avui es valora molt la persona pel que té i això és absurd en tots els sentits. La persona no es mesura per la butxaca, sinó pel cor. Hi ha uns valors que cal fomentar perquè l'home retrobi a si mateix i descobreixi allò que dona sentit a la vida. Cal humanitzar i espiritualitzar la vida. Aleshores, què li posa el cascavell al gat? Pensa que es tracta d'un gat no gaire manso i fins i tot rabiós, si n'inquietes gaire. Es tracta, evidentment, d'un procés que no es pot accelerar fàcilment. Sabem que aquest món no va, però tots ens hi pleguem, sobretot si les coses van relativament bé. La resposta no pot venir de dalt. El poble ha de fer sentir la seva veu i aquesta veu cal que sigui estrident perquè sigui escoltada. Tots ens queixem, però tots ens pleguem als dictàmens del mercat. A l'hora de comprar, tots acudim a les grans superfícies comercials que depenen del gran capital i han anorreat totes les botigues i botiguetes dels pobles i de les ciutats. Ens queixem de la corrupció, però qui no és capaç de fer trampa si es presenta l'ocasió amb tal de situar-se? Tots sabem els milions que gasten els grans equips de futbol o de qualsevol altre esport, però tots volem que guanyi el Barça o el Madrid, sabent que quan aplaudim aquests equips estem aplaudint el gran capital. Guanyarà sempre l'equip que tingui més possibilitats econòmiques. És el diner el que mana. I mentre mani el diner ja sabem qui ha de guanyar. La gràcia seria que els jugadors d'un equip de tercera fossin exclusivament de la ciutat o del lloc concret, els de segona de la província i els de primera de la regió, i que ningú no pogués fixar un jugador fora d'aquests àmbits. Tots sabem que el capitalisme ens ha fet egoistes i individualistes, però no abdiquem d'aquesta actitud. Només un poble unit pot fer front a una situació injusta. Cal donar a la vida un sentit comunitari i solidari. Cal aprendre a redescobrir la dimensió gratuïta de la vida. Avui tot es compra i tot es ven. Tot té un preu. Els cristians també tenim molt clar que la gratuïtat és la prova de l'amor. Un amor gratuït, per exemple, és dels pares que donen tot i s'escarrassen pels fills per no rebre normalment res material a canvi. També ho són moltes institucions culturals. Hi ha corals i altres institucions culturals en les que els membres no sols no cobren res, sinó que paguen per a participar-hi. Cal fomentar la llibertat. Cal educar per a la llibertat.
Necessitem persones lliures, capaces de decidir pel seu compte, sense esdevenir esclaves ni de la publicitat ni de la moda, ni de la pròpia vanitat. Comprar el que necessiten i no deixar-nos fascinar per la possessió o per la pressió de la publicitat. Ser lliures enfront del diner. Mentre el diner sigui el condicionant de la nostra existència, serem esclaus de les coses. Hem de votar polítics que se sentin i siguin lliures de veritat. Els polítics han perdut la confiança del poble perquè s'han venut el capital. I cal que ens decidim a recolzar els moviments socials crítics que certament existeixen.